Bona tarda a tothom. Senyors, senyores, benvinguts. Jo només donaré quatre idees. Això serà un programa de la tercera tarda de Jardins, Diners, Art, Ciència i Ofici. Tenim el goig doncs, de presentar amb gran il·lusió. Esteu en el marc de la sala gran de l'IEC, pels que no ho sabíeu, i disfruteu d'aquesta doncs, estona amb nosaltres. Farem una mitja part. En la mitja part els obsequiarem amb un llibre que és una atenció per part de l'Ajuntament de Terrassa, que després tindrem el goig de tenir-lo aquí sentat amb nosaltres. I acabat d'aquest petit descans, continuarem fins a les 8:30. Abans d'acabar, hi ha una pel·lícula molt interessant, que és un incunable, que val la pena quedar-s'hi, sobre el jardí de Pinya de Rosa, que quedareu parats en veure'l. Però, a més, tenim uns grans presentadors que són els nets del propietari i autor creador d'aquest jardí tan maco. Així que cada un per si sol val la pena, ja us he fet propaganda, però és que us ho haig de fer. Teniu unes butlletes al sortir que les podeu omplir si voleu d'alguna manera doncs, que rebre informació. De tota manera, el que avui parlem es penjarà en un web nostre, que ja veureu que us donem un punt, amb l'adreça i també us donem el nostre Facebook, Twitter, etc., perquè pugueu estar connectat amb nosaltres. I allà penjarem tot en aquest web, penjarem tota la sessió, per si algú ha de marxar. De totes maneres, hem decidit de donar el llibre a la meitat perquè a vegades hi ha algú que és de fora i li costa una mica més doncs, de poder-se quedar. Aquest any, com cada any, presento el president nostre, estimat Josep Maria Vives, que és el que presideix la taula i que d'alguna manera ja ha aconseguit estar aquí en presidència per tercer any. Això que era un somni va tirant i és una realitat. El Josep Maria Vives és cap de Sanitat Vegetal, ha sigut propietari de jardins, enamorat de la natura, enamorat de tot el que és la ciència, president dels Amics dels Jardins, president de l'ICEA, de l'Institut Català d'Estudis Agraris, al que pertanyem nosaltres, i també membre del grup de Jardins Jardiners, en el que ha impulsat amb il·lusió. Interessat doncs, per tot el que millora el coneixement. Així que nosaltres doncs, li deixarem la paraula amb ell i després passaré a presentar el primer ponent. Bona tarda a tothom, benvinguts. Jo el primer és que dona gust veure aquesta sala plena. Ens hem reunit aquí molta gent que ens agraden les plantes i ens agraden els jardins. I realment aquesta jornada jo espero que sigui un èxit. Vull ser breu per no treure temps. Ara no, sí, no sé si es sentia. Bueno, que dóna gust veure aquesta sala plena, que no sempre es veu, és perquè aquí hi ha molta gent que li agraden les plantes i els jardins i ens hem aplegat tots en aquí. Una mica per explicar per la gent que no saben ben bé on som, estem a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans el va crear l'any 1907 al Prat de la Riba i és l'Acadèmia de les Ciències i les Lletres de Catalunya. Han sigut membres molta gent important del món de les ciències, biòlegs, metges, físics, etc., i de les lletres, poetes, historiadors, escriptors, etc. Aquest institut té unes filials. I una de les filials és la Institució Catalana d'Estudis Agraris, explico una mica la història, quan a l'any 76 el Col·legi d'Advocats de Barcelona va convocar un congrés de la cultura catalana, hi havia diversos àmbits, i un dels àmbits era el de l'agricultura. I va ser un àmbit molt animat i que hi va haver molts temes i de més, que la gent quan van acabar van dir llàstima que això s'hagi acabat amb el congrés. I es va decidir crear una associació, aquí tenim alguns de Josep Maria Puiggròs, que va ser un dels impulsors, i es va crear a la ICEA. I vam tenir la sort de que l'any 83 a l'Institut d'Estudis Catalans ens va acollir aquí com una de les 20 i escaig filials que té, el qual ens ha donat la possibilitat de disposar de tota la logística de l'Institut, d'aquestes sales, del recolzament, etc. Bueno, això només per dir on estem. Si anem a la jornada d'avui, ja és la tercera que es fa, i jo vull felicitar l'equip que ho ha fet. Dintre de la ICEA hi ha una secció de jardineria i paisatgisme
que la coordina el Joaquim Camps, que us ha parlat. Ell ha sigut una mica l'ànima d'això. Aquest grup de jardins i jardiners, ja ho he dit altres vegades, però és veritat, està format per un grup de persones que professionalment són, saben molt dels seus temes, però a més tenen passió pels jardins. Aquestes coses, dos coses juntes, fa que hagi tirat endavant i hagi fet un boom. Fonamentalment la feina que han agafat amb molt de carinyo és fer una història dels jardins i jardiners de Catalunya. Molts aquí a Catalunya, hi ha hagut molts jardins que han desaparegut, hi ha moltes sagues de jardiners creadors, de les famílies Aldrofeu, Bordes i una dels que parlarem avui, que és la família Batlle, i el que s'està fent és una memòria històrica d'aquestes persones. S'han fet interviews, hem pogut aquí veure vídeos de Ribespierre, arquitecte, per exemple, que han explicat totes les seves vivències i de més. Bé, vull ser breu, el programa d'avui, que ara el presentarà el Joaquim Camps, primer parlaran Josep Fernández Trabal del laberint d'Horta. És un jardí emblemàtic de Catalunya. En el seu temps, a mi els jardins ja va recolzar unes campanyes que es van fer d'anar-lo millorant i de més, parlàvem ara dels anys 70 i 80, i és de, vaja, val la pena, ell que ens farà tota la història d'aquest jardí. La segona conferència, que és de la Masia Freixa, el jardí de Terrassa Industrial, aquest és un dels fruits que ha sortit d'aquest grup de jardins i jardiners. Hi ha tres persones, la Mercè Comte, que us parlarà, la Teresa Galceran i la Montse Rivero, que és un trident com el del Barça, perquè són tres persones que reuneixen tots els coneixements de la jardineria i posen passió amb el tema i han aconseguit fer aquest llibre. I dient això també, és un llibre que parla del jardí de la Masia Freixa de Terrassa, però també dels altres jardins de Terrassa actuals i els que hi ha hagut. És un llibre molt interessant, vam tenir el recolzament de l'Ajuntament de Terrassa per fer-ho, i també vull agrair que hi ha en Jordi Chuec aquí, que va ser també el que ens va col·laborar, que va aconseguir fer una edició del llibre perquè el puguin tenir tots vostès, que ja el repartirem, que ja el repartirem després. Una altra conferència, per mi entranyable, la del Josep Batlle. Josep Batlle és una d'aquestes grans sagues de jardins i jardiners. Ja li van fer una entrevista a la seva vídua, no l'he vist per aquí la Carme, no sé si ja està. Ah, sí, no podies faltar. Bueno, pues, bueno, que el Josep Batlle va ser una persona entranyable, un molt bon jardiner. Amics dels Jardins era un dels puntals que sempre donava llocs per visitar, va fer conferències, etc. Ja us explicaran la família Batlle, que val la pena, i ho explicarà precisament el seu fill, l'Enric Batlle, que és un arquitecte molt, molt renomenat de Barcelona. I els altres fills també s'han dedicat a... que no pot estar, no? Bueno, hi ha l'Oriol Batlle, que també és del RAM, i... Vale. Molt bé, bueno, doncs llavors també hi ha un tema interessant que ara parlàvem aquí de Can Quintana de Torroelles, també hi ha l'Ester, que és la que, Penyarrúbia, que és la que ha fet aquest estudi, i després, finalment, una mica la joia de la corona d'avui és parlar de Pinya de Rosa. I ara parlava, que hem tingut, no sé si tenen el programa anterior o no, però finalment que han sigut els nets de Fernando Rivière, que ens vindran a explicar tota la història d'aquest jardí, que jo també hi parlava amb elles, que he tingut molta relació amb aquest jardí. I l'apoteosi final serà això que us parlava, que és un film de Fernando Rivière explicant això del jardí. Bé, jo no vull entretenir més, perquè hi ha moltes coses a parlar, i bueno, que passem una bona tarda a tots. Gràcies, president. Gràcies, Josep Maria. El senyor Josep Fernández Trabal és doctor en Història Medieval i Premi Extraordinari del Doctorat per la Universitat de Barcelona. En la seva trajectòria professional destaca com a cap d'àrea del Fons Històric de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Professor, expert en el fons de documents privats, especialment en arxius nobiliaris, i també s'ha dedicat a l'estudi de la societat catalana baix medieval en diversos llibres i articles històrics de la noblesa, moviments socials i tecnologia medieval. Entre ells, per exemple, hi ha un llibre molt interessant sobre la família Desvalls, que ell ens en donarà
ens dissertarà sobre un petit trosset d'aquesta família, que és una joia, a part de molts altres bibliografia i vídeos penjats, sobre diversos temes, però sobretot en Catalunya, i com a recuperació del fons patrimonial català. És extraordinari la labor del senyor Fernández Trabal. Endavant. Ara, moltes gràcies, en primer lloc, a la societat catalana, als organitzadors d'aquesta taula rodona, que quan la vaig rebre em va fer molta il·lusió i realment m'impressiona una mica parlar, perquè, en fi, jo poques vegades els historiadors parlem davant d'una sala plena. Normalment parlem davant d'una sala mig buida. Felicito els organitzadors per haver aplegat tanta gent i per poder explicar el que jo els explicaré. Com ja ha dit el senyor Camps, jo no sóc ni jardiner, ni paisatgista, ni arquitecte, ni historiador de l'art. Tinc un petit jardí a casa meva, ara quan surti demanaré qualsevol de vostès que em doni algun consell pràctic. Jo sóc historiador medievalista, especialista en arxius de la noblesa, i és a través d'aquesta especialitat que vaig descobrir una família, els Desvalls, la seva obra, em van encarregar escriure un llibre, que és aquest, el deixaré així, perquè el vegin, i fent aquest treball d'investigació de la història d'aquesta família des de l'edat mitjana fins al segle XIX, m'he trobat al laberint. Jo de petit, com gairebé tots els catalans, en algun moment els pares ens porten a visitar el laberint i no hi havia anat mai més. Després, en els 5 o 6 anys que he estat investigant i escrivint aquesta obra, hi he anat moltes vegades i he acabat entenent dues coses. La primera, que la història del laberint és inseparable d'aquesta família, dels Desvalls, que no es pot entendre la trajectòria final dels Desvalls, que és un llinatge molt representatiu de la noblesa, sense entendre el laberint. I segon, que el laberint no n'hi ha prou en poder descriure el seu element natural, paisatgístic, botànic, sinó que darrere hi ha l'obra d'un pensador. Els jardins dels laberints no són el caprici d'un noble ric, del Joan Anton Desvalls i d'Ardena, sobrat de diners, que va dir m'entretindré decorant la meva casa amb un esplèndid jardí. Jo penso que els jardins del laberint retraten i ens transporten a l'esperit d'una època, que és l'època de la il·lustració, de la cultura il·lustrada, de finals del segle XVIII, que Barcelona va ser un nucli molt important de producció humanística i científica de la il·lustració, i sobretot, per entendre el veritable significat d'aquest esplèndid jardí, s'ha d'entendre també el moment molt especial de la història de Barcelona i de Catalunya en què la família Desvalls, Joan Anton Desvalls i Ardena, marquès de Llupià, va pensar, va crear i va fer el laberint d'Horta. És el moment de la gran arrencada de Barcelona i s'inicia la industrialització. Barcelona es converteix en el que encara és la gran capital espanyola, el centre cultural, el centre mercantil, el centre productiu d'aquella monarquia en decadència, que era la monarquia absoluta del segle XVIII. Barcelona despega, Barcelona va endavant, Barcelona abandona i tanca totes les ferides de la guerra de successió, és un renéixer de la capital catalana i del país en el seu conjunt, i tot aquest optimisme queda plasmat per aquest noble il·lustrat en els jardins del laberint. Per això s'ha de saber entendre el recorregut, el significat iconogràfic de les escultures, dels baixos relleus, de la mitologia, per poder copsar quina és la joia que a Barcelona tenim amagada, recòndita, allà en aquell racó del Collserola, encara preservada de la massificació turística, però que crec que representa aquest moment la primera embranzida. Això no m'ho he inventat jo, això ho diuen tots els historiadors. Bé, jo tinc només 25-30 minuts per parlar i voldria estructurar la meva aportació aquí en tres aspectes molt clars. Primer, que eren els Desvalls, molt breument, podria dir. Després, la personalitat dels dos creadors del laberint, que Joan Anton Desvalls i Ardena, marquès de Llupià i consort del Ferràs, que va viure entre els anys 1740 i 1820, i del seu net, en Joaquim Desvalls i de Sarriera, que va néixer el 1803
i va morir el 1883. I són els autors de les dues parts d'aquest jardí que té una unitat. La part del Joan Anton Desvalls, fet a finals del segle XVIII, és el jardí neoclàssic, és la part més coneguda, més rellevant i més important del laberint, que té el centre precisament en el laberint. I el seu net, quan va tornar de l'exili, va tenir una vida més complicada, va realitzar l'afegit de què és el jardí romàntic. Són dues unitats, gràcies a l'extraordinària obra de l'arquitecte Elies Rogent, que és a qui va encarregar Joaquim Desvalls el jardí romàntic, aquestes dues peces estan perfectament cosides en una unitat i formen un conjunt. Els Desvalls va ser un dels llinatges més significants de la noblesa austriacista. Costaria trobar un llinatge de nobles i de militants que més haguessin apostat, ho van donar tot, en la guerra de successió pel candidat de l'arxiduc Carles d'Àustria. Pues ara no cal parlar d'això, perquè a més del tricentenari fa poc que l'hem tancat i si van al Born veuran doncs, que els germans Anton i Manuel Desvalls i de Borgó són considerats uns herois de la guerra de successió. Per tant, ells representen una línia del pensament polític que creia en que dintre d'aquella gran monarquia que era l'espanyola, Catalunya i els diferents regnes de l'antiga corona d'Aragó podien tenir, diguem, un encaix còmode. És un tema que encara, com poden veure, encara està doncs, molt actual. I ells pensaven que no era incompatible la presència d'un rei i formar part d'una gran monarquia amb la defensa de la personalitat pròpia de les constitucions, de les lleis i de les institucions de la terra. Bé, tot això se'n va anar al carall quan Felip V doncs, va guanyar la guerra i va entrar a Barcelona el setembre del 1714, que va tenir com a conseqüència la desgràcia absoluta de tots aquells que van apostar per la causa de l'arxiduc. Es va produir el primer gran exili de la història política de Catalunya. Es calcula que aproximadament 30.000 naturals del conjunt de la corona d'Espanya, bàsicament catalans, aragonesos i valencians, van estar anys vivint a l'exili fins que la Pau de Viena va permetre el retorn. Quan va venir finalment l'amnistia, 11 anys després, l'any 1725, els Desvalls, aleshores el marquès del Poal, l'heroi de la guerra i havia mort, va retornar el seu fill, Francesc Desvalls i Alegre, és a dir, el pare del constructor del laberint, l'any 1732. I aquest noble li va tocar una feina àrdua, dura, molt difícil, que era tornar a restaurar el seu llinatge ja amb un medi totalment advers, que era ja la Catalunya sotmesa, la Catalunya borbònica. Bé, el Francesc Desvalls i Alegre doncs, ho va fer molt bé i va aconseguir que el seu fill, hereu i primogènit, Joan Anton Desvalls i Ardena, el constructor de laberint, acabés sent el noble més important de la Barcelona i de la Catalunya de finals del segle XVIII. Ells mai van abandonar l'austriacisme, però acabaren per enllaços matrimonials, aliances, etc., doncs implantant-se molt bé en l'interior de la societat borbònica. Van acumular 3 títols del regne, pocs llinatges catalans podien dir que eren 3 vegades marquesos, acabaren governant 4 grans patrimonis, senyors de 13 poblacions amb més de 3.000 vassalls. L'any 1789 van ser admesos a l'Ajuntament de Barcelona, el qual ja era la plena admissió en un organisme de govern prou important al costat de les velles famílies d'obediència monàrquica. Tot i aquesta integració en la societat i en la política de la Catalunya del seu temps, els Desvalls van mantenir molt clara la seva identitat catalana, van defensar la personalitat de Catalunya, contribuïren al país amb una vasta cultura, participant en la fundació de moltes institucions i particularment el creador del laberint doncs era un home que va excel·lir en molts aspectes humanístics i científics. Joan Anton Desvalls i Ardena, el creador del laberint, posseïa una vasta cultura en el món de les humanitats, coneixia perfectament la cultura clàssica, el llatí, la mitologia, les matemàtiques, el dibuix tècnic, la hidrodinàmica, la geologia, la botànica. Aquí és molt important la baronia d'Alfarràs. No sé si vostès han estat al Farràs, un territori és allà on la Noguera Ribagorçana passa l'últim escull de les muntanyes i s'escampa per la plana. Ells allà tenien una baronia fluvial amb molins, regadiu, un pont, etc. Tot això, doncs, el marquès del Farràs, Joan Anton Desvalls, era un expert en tots aquests temes. I tots aquests coneixements
aquesta cultura vastíssima, resten plasmats en la seva obra més personal, que van ser els jardins del laberint d'Horta. Joan Anton Desvalls va ser el fundador de la Conferència Físico-Matemàtica Experimental, després dit Reial Acadèmia de Ciències i Arts. Fou el seu secretari, vicepresident i director de la secció d'estàtica, d'hidroestàtica i meteorologia, va formar part d'un pilot de comissions impulsant el canal d'Urgell, de foment de la ramaderia de la Junta de Comerç, etc, etc, etc. La vida pública de Joan Anton Desvalls i Ardena comença un any molt important, l'any 1789, en què va morir la seva mare. Aleshores ell va heretar el títol i el patrimoni del marquesat de Llupià, i dins d'aquest patrimoni hi havia la Torre Sobirana d'Horta, dita també Torre Llupiana, on ell va construir el jardí del laberint. És l'any de la Revolució Francesa i és l'any, doncs, que la història de cop s'accelera. És en aquells moments en què els esdeveniments passen molt, molt de pressa. A l'any 1790 ens consta que Joan Anton Desvalls i Ardena, tot just haver rebut l'herència de la seva mare i prendre possessió de la Torre Sobirana, auxiliat per un arquitecte italià, aleshores desconegut a Catalunya, Domenico Baguti, ell mateix, amb l'ajuda d'aquest arquitecte, va dissenyar, va fer el disseny dels jardins de la Torre Sobirana d'Horta. Es conserven a l'arxiu de la família, ha sigut una de les descobertes de la recerca, el primer planell del laberint, és exacte, tal com està ara, firmat per ell i per Baguti, que porta l'any de 1791. Per tant, un any després de prendre possessió del patrimoni, un any després de la Revolució Francesa, quan feia un any que ell ja era regidor de l'Ajuntament de Barcelona, va trobar prou temps per començar la construcció dels jardins. Sabem que l'any 1792 ja havia fet una primera part, havia fet l'escalinata neoclàssica, havia fet el Jardí dels Boixos i el Jardí de les Flors en el lloc on hi havia l'hort de la Torre Sobirana. I d'aquest any a l'arxiu familiar queda arrestat el primer contracte amb l'hortolà Antoni del Valet, a qui tradicionalment s'associa com un dels jardiners que més van participar en l'aspecte, diguem-ne, botànic del jardí. L'any 1793 va ser per ell necessàriament un any de descans, és l'any que la Revolució Francesa va decapitar el rei Lluís XVI a França, i aleshores la catòlica monarquia espanyola de Carles IV va declarar la guerra a la República Francesa, va començar el que s'anomenava la Guerra Gran, i el Joan Anton Desvalls va haver de desviar la seva atenció dels jardins del laberint per assumir el comandant d'un batalló de voluntaris, presidir la Junta de Defensa de Barcelona, i la tardor de 1794, quan aquella invasió que semblava tan fàcil del Rosselló es va convertir a l'inversa i l'exèrcit francès va invadir i va conquerir el nord de Catalunya, la Guerra Gran, a Joan Anton Desvalls li va tocar també presidir una altra junta de guerra per alçar un cos de 20.000 voluntaris catalans o miquelets per defensar la terra. És un moment d'esfondrament total de les estructures de la monarquia borbònica, i un Desvalls està al front del primer reclutament d'un exèrcit pròpiament català i voluntari que no s'havia fet des de la Guerra de Successió. En aquest context, l'any 1794 va acabar la construcció de tota la infraestructura hidràulica dels jardins. A la part de dalt del jardí, on hi ha el que es diu el Gran Safareig, hi ha una làpida commemorativa que diu, en català, el marquès, amant de les delícies del camp, va disposar aquesta ajuda a la terra assedegada, any del senyor 1794. És l'any en què va acabar la construcció dels safareigs, de les canalitzacions, de les cascades i de les fonts del jardí. Per això el marquès va haver de demanar a l'Intendència General de Catalunya que li concedissin privativament l'aigua d'una mina que havia trobat al Collserola. El baró de Maldà,
vostès saben qui és, Rafael Amat i de Cortada, que ha escrit la més gran crònica de la Catalunya de Barcelona de finals del segle XVIII, el conegut Calaix de Sastre, va visitar tres vegades el laberint d'Horta. El va visitar el 1796, una altra vegada el 1797 i finalment el 1805. El Joan Anton Desvalls i Ardena era un protagonista habitual del Calaix de Sastre, no únicament perquè era un noble important, no únicament perquè l'obra era molt coneguda, sinó perquè va haver-hi un enllaç matrimonial entre el germà del baró del Valdà i una filla del marquès de Llupià. En aquesta relació familiar també explica que visitessin tres vegades el Rafael de Mati de Cortada i que pàgines del Calaix de Sastre estiguin dedicats a la descripció del laberint. Per tant, no tenim només la documentació tècnica, els contractes, els comptes, la documentació conservada a l'arxiu familiar de la construcció d'aquest parc, sinó que tenim també la visió literària d'un home prou conegut, intel·ligent, com el baró de Maldà, que va captar de seguida que allò era alguna cosa més que un jardí privat. Per exemple, en la segona visita, en el Calaix de Sastre, diu: hem anat a passeig per aquells amenos campos que el senyor marquès Ruris, es referia a la làpida llatina, el marquès amant del camp, ha hermosejat, entrant-nos al laberinto, quedant ja un poc més alt sos arbustos. Perquè el que havia criticat l'any passat és que els boixos del laberint estaven molt baixos i que allò encara no tenia cap gràcia. Per començar-s'hi hom a perdre. Ja alguns s'hi passejaren, costant-ne un poc d'així de dit laberinto. El baró de Maldà, que no devia ser un home estúpid, doncs va dir que era difícil, i jo crec que el laberint d'Horta, jo no puc comparar perquè no sóc un expert en laberints, en quant a itinerari, és un itinerari difícil. Tot el contrari, el que el marquès va fer esculpir la seva entrada, que hi ha una làpida en què diu: entra, en aquella època ja tot en castellà, entra, saldrà sin rodeo, el laberinto sencillo no es menester el ovillo que diu Ariadna a Teseo. Doncs alguns necessiten el ovillo per superar la prova del laberint. En la plaça central del laberint, en lloc de l'arbre que ordenava la tradició que s'havia de plantar, Joan Anton Desvalls hi feu posar una estàtua, ara bastant malmesa, del déu pagà Eros, el símbol de l'amor, la força i el motor de la vida. I això dona molt a pensar la substitució d'un element vegetal com és un senzill arbre per una figura mitològica com Eros. Només tenien laberint en aquell temps els reales sitios de Aranjuez i de la Granja i el jardí de los duques de Osuna a Madrid, que ara ha donat lloc a una estació de metro que es diu l'Alameda de Osuna, que em sembla que de l'Alameda ja no queda res. No? Per tant, jo crec que el baró de Maldà ho va dir, ho va veure, la intencionalitat règia del baró, del marquès, de dotar a la capital catalana d'un lloc reial, d'un lloc digne de reis. I el baró de Maldà, quan va fer una tercera visita, comentant els jardins, diu: és un remedo, remedo vol dir una imitació, dels sitis reals. El marquès de Llupià, aquesta família, els Desvalls, van crear un jardí digne de prínceps, digne de reis, que és que es va convertir ràpidament en visita obligada de la reialesa. L'any 1798, Joan Anton Desvalls, una vegada fet el moviment de terres, les escales, les terrasses, l'element, diguem, més vast de la construcció, va atorgar a Domenico Baguti un contracte per fer, diu lateral, lo més primorós i delicat del jardí, és a dir, els dos templets, les balustrades, les escultures, o la cascata o foc d'aigua en el primer replà al pujar de l'escala. Era una cascada, un moviment, una caiguda d'aigua que va desaparèixer quan es va fer el canal romàntic i allò va haver de ser substituït per un pont. L'any 1798, Joan Anton Desvalls, una vegada finalitzada la crisi de la Guerra Gran, va abandonar per fi les seves obligacions a l'Ajuntament i es va lliurar directament a la seva obra i a l'ostentació. És quan va encarregar a Bolònia la carrossa italiana del comte Pilavicini, que és una carrossa que durant molts anys s'utilitza també en les processons de Corpus, que és ja una meravella en si mateixa. La família reial va donar al marquès de Llupià l'honor de visitar els jardins el 18 d'octubre de 1812. Deixem parlar una altra vegada el baró de Maldà.
Dia 18 d'octubre, ses majestats, els reis, prínceps i família real han anat en esta tarda en sos cotxes i de més a cavall, guàrdies de corps, cavallerissos i batidors, és a dir, tot a la cort, al siti ameno del senyor marquès de Llupià-Norta, a passejar per aquelles delícies del laberinto, caminals, cascades i de més adornos allí. En aquesta visita es produí una curiosa escena que la família ha passat de pares a fills com una tradició en la qual el rei, admirat de trobar aquella meravella en una ciutat provinciana, com li podia semblar que era encara Barcelona, li va dir: Marqués, esto es magnífico, pero me parece mucho para un particular. I aquesta observació deuria molestar el marquès, el qual, segons la tradició, li va contestar: efectivament, senyor, es mucho para un particular, como vuestra majestad dice, pero es poco para ofrecer a un monarca. I això és una d'aquelles aventures que els Desvalls s'han passat de pares a fills. Per cert que tenim aquí dos germans Desvalls, descendents directes del constructor, un d'ells el marquès del Poal, que és un, sempre segueix les conferències sobre la seva família. Els jardins van culminar la tardor de l'any 1804 amb la construcció de la peça que corona el jardí, que és el pavelló neoclàssic, on Joan Anton Desvalls plasmà una rica iconografia relacionada amb les arts i amb la indústria. El baró de Maldà no li va passar per alt aquest detall i en la tercera i darrera visita, que va fer el 15 de maig de 1804, va dir: moltes coses noves descobrirem en aquelles delícies rurals, sempre diu el mateix, delícies rurals, del marquès de Llupià. És a dir, lo nou cenador, el pavelló neoclàssic, frente immediat al gran safreig després del laberinto, que el poble ne diu lo laberiento. Diu: de molt primor ensatxura i gust, tant de dintre com de fora, en construcció octògona, en columnes d'estuco amb ses entrades i primorosa cúpula del més fi gust i del més fi gust. I baix, en dic cenador, frente al jardí, queda una làpida amb la inscripció de lletres negres sobre màrbol blanc que per perpètuo monument feu posar son dueño de la gran ditxa que tingué d'haver anat el 18 d'octubre de l'any 1802 ses reials majestats, prínceps d'Astúries, alteses i los reis d'Etrúria a passejar-s'hi. Aquesta condició, aquesta consciència de lloc històric i d'esdeveniment històric, aquesta família la tenia, perquè va anar fent esculpir una làpida cada vegada que hi havia una visita reial. L'any 1804 podem considerar tancat la construcció de la part neoclàssica dels jardins. Després, la història d'un autom. Vingué la guerra del francès, el constructor del laberint va haver d'exiliar-se 6 anys donant voltes per Catalunya, mentre les residències de la família Desvalls eren ocupades pels generals francesos. L'any 1814, al final de la guerra, el marquès de Llupià amb la família torna a Barcelona, recupera les finques, restaura i adecenta els jardins, i l'última intervenció que hi feu el marquès de Llupià l'any 1819 fou la restauració de la vella Torre Sobirana, un edifici medieval que li feu posar uns merlets, una fantasia medieval que potser es podria dir la primera contaminació de romanticisme que trenca, en certa manera, la unitat neoclàssica del conjunt. Joan Anton Desvalls fou un desenganyat de l'absolutisme de Ferran VII. Morí a Barcelona el 10 de maig de 1820, el mateix dia que es proclamava la capital catalana la Constitució de Cadis i s'iniciava el trienni liberal. Deixà com a principal llegat els jardins del laberint, que només es poden entendre si es coneix el context especial de la Barcelona del seu temps, una ciutat amarada de la cultura de la il·lustració, una confiança i un optimisme amb la naturalesa humana, amb la ciència i en el progrés, i una confiança absoluta en la plena recuperació de Barcelona com a gran capital de la monarquia. Els esdeveniments que vindrien en el futur contradirien aquesta visió optimista, perquè el net, l'autor de la segona part del jardí, el Joaquim Desvalls i de Sarriera, marquès d'Alfarràs i de Llupià, va tenir una infantesa, una adolescència i una joventut tràgica marcades per la guerra i l'exili, la guerra napoleònica quan tenia 5 anys, la tràgica mort del seu pare en l'epidèmia de febre groga el setembre de 1821, una mort que la mare atribuiria als liberals, perquè tots els nobles i grans burgesos van abandonar Barcelona i el marquès, que era regidor,
simpatitzava amb el règim, es va quedar i va morir víctima de l'epidèmia. La família es va exiliar en el trienni liberal 1821-23 i encara tornaria a exiliar-se durant la Guerra Carlina del 35 al 45. I Joaquim Desvalls i de Sarriera ja no tenia la visió optimista del seu pare, ni creia tant en l'optimisme ni en la bondat natural de l'home, ni en els canvis liberals que s'estaven succeint. Més aviat ho va veure com una amenaça a la posició de la noblesa, als seus interessos, etc. Va tenir una educació reaccionària i la seva educació i els excessos, la revolta, la guerra, el van llançar a braços del carlisme. Va estar 10 anys exiliat a l'avi, el net del constructor del Llevarín a França, i quan va tornar a Catalunya el 1845 va refer les aliances i es va situar molt bé en la monarquia isabelina d'Isabel II. I en aquest moment de la seva vida, a partir de l'any 1845, Joaquim Desvalls i de Sarriera va restaurar la Torre Sobirana, va restaurar els jardins, va refer tota la part botànica del jardí, introduint-hi noves plantes. Tot això està molt ben documentat en l'arxiu de la família, una per una les espècies vegetals. Va reformar la capella, va construir el panteó, va fer el jardí domèstic i va encarregar a Elies Rogent, en la part deprimida, en el torrent que diuen del Pallós, en la part deprimida del jardí, el jardí romàntic, amb la gran cascada, els parterres, la canalització i sobretot el canal navegable amb l'illa de l'amor. Jo només llegiré un trosset de la guia que va fer la Patricia Gavancho, que marca, ella explica molt bé, aquest canvi de sensibilitat, d'època, que es veu en aquestes dues parts, romanticisme contra neoclassicisme. Ella diu que el jardí fet per Joaquim Desvalls marca un canvi de sensibilitat. La natura ja no era un element a dominar, sinó un escenari, la recreació simbòlica d'un món més pessimista, on l'home és presoner de forces que no controla. La mort és així una presència constant, com ho són les ruïnes, i va posar moltes ruïnes, molts elements arqueològics, que marquen el pas del temps. Aquesta part del parc no abocava la seguretat i la confiança en la raó pròpia dels temps de la Il·lustració, sinó més aviat un cert desengany de la naturalesa humana. Un sentiment que Joaquim Desvalls podia tenir després d'haver estat de testimoni directe del vendaval revolucionari que a punt estigué d'enderrocar els sagrats principis de la religió, del tron i de passada tot el patrimoni de la seva família. Per al jardí romànic, el romàntic, el marquès escollí la part més obaga i deprimida de la finca, on la filtració del sol a través de la vegetació accentuava el joc de la llum i l'ombra. El protagonisme de l'ampliació seguia sent l'aigua, no solament a través de la gran cascada artificial d'Ombrolla, que encara es pot contemplar, sinó també i sobretot pel canal navegable que separa la terrassa dels templets del pavelló neoclàssic. El doble pont que salva el canal és una obra exquisida que no trenca la gran perspectiva del conjunt. En un extrem d'aquest curs artificial d'aigua hi feu posar el marquès una illa de l'amor presidida per una cabanya, per un pont giratori, que dona a aquesta secció del parc un aire melancòlic i actualitza el sentit del jardí clàssic d'acord amb el sentit de l'època. Tota aquesta és l'obra del marquès del marquès del Ferràs, del net del constructor, obra també d'Elies Rogent. Jo només volia dir que una altra de les gràcies d'aquest jardí és que va ser habitat i utilitzat contínuament per la família Desvalls. No fou una obra abandonada, ni fou una cosa. Aquest jardí, el parc del laberint, en tot el seu significat mitològic, etc., fou tot sempre habitat, mantingut, contínuament recreat per aquesta família, fins que al final el cediren a l'any 1971 a l'Ajuntament de Barcelona. Jo no crec que s'ha d'entendre aquest context històric en què es va... Aquests dos moments en què la família Desvalls va construir aquest jardí, el moment del neoclassicisme, de la Il·lustració i el moment del romanticisme, quan ja s'ha superat la revolució, per entendre el que és aquest jardí. Molt més que un espai natural,
molt més que un lloc de passeig. Jo crec que és un city real, un real sitio, que una família, en aquest cas els Desvalls, han llegat a la ciutat de Barcelona i que jo crec que les autoritats tenen l'obligació de mantenir. No únicament la part purament de jardí, de vegetació, que això està molt ben mantingut, sinó sobretot la part més simbòlica, els relleus, les escultures, que necessiten, és evident, una restauració urgent. Doncs, moltes gràcies per haver-me escoltat.